On anem? Anem cap a la zona dels monstres. La zona dels monstres. Que comença aquí, de fet. Aquí tenim el Cronen, que això és de Hellboy, la primera. I aquest bitxo es movia o no? Aquest bitxo... Això era un fictici, és a dir, teníem l'actor maquillat així, tal qual està el ninot, però hi ha un moment que està estirat en una camilla, que se suposa que està mort i per això vam fer servir el ninot. Després canviem a l'actor, que és el moment que s'aixeca, però sí que no feia res, estava aquí. Aquí tenim el llop de Roma Santa. El llop de? De Roma Santa, que va dirigir el... Ai, perdona, he tingut un... Em passa molt amb els noms, que tinc lapsus. No et preocupis, jo també, o sigui, no et preocupis. Del Paco Plaza. Del Paco Plaza, seus tu com ha vingut. I això, aquí tenim Hellboy de petitó, que és el... Bueno, això era de Hellboy la segona part, que hi ha la primera i la segona. En la primera vam fer el personatge que heu vist abans i en la segona vam fer el Hellboy de petitó, que a més, curiosament, anava jo sota. Anaves tu sota? Sí. Aquest és tu? Sí. Que bo. Sí, el que passa que no queda... Mira, s'ha obert la finestra. Perdó. Sí. Sí, perquè no es veu. Ara. Uf, quina pinta. Aquest de qui és? Aquest és el... Això era del Corazón del Guerrero, del Daniel Monzón, que era la seva primera pel·lícula.